Bon dia. Ens trobem a l'escola Sant Jaume, som al curs de quart d'ESO i estem aquí per fer una columna de vinogràfic. Estem el Rubén, el Juan, l'Àlvaro i jo, l'Edgar. Els materials que utilitzarem per fer-ho serà el sulfat de zinc, el carbonat de sodi, aigua i fang. I matèria orgànica que utilitzarem al paper, a diari. Ensenya el fang, sisplau. La columna de Vinogradsky és un dispositiu simple que permet el cultiu d'una gran diversitat de microorganismes. L'aparell consisteix en una columna plena d'aigua i fang amb una font de carboni orgànic i una altra de sofre. Incubant aquesta columna sota la llum solar es forma un gradient d'oxigen i un altre de sulfurs que determinen una àmplia varietat d'ambients en els quals es disposen diferents espècies de microorganismes. Farem una mescla barrejant fang que prové d'un pantà amb matèria orgànica que en el nostre cas és paper i afegirem 5 grams de sulfat i 5 grams de bicarbonat sòdic. I més tard ho comprimirem ficant-lo en un bot o en un test i afegirem aigua que també prové del pantà. Al llarg de la columna es desenvolupen diferents organismes. En la zona inferior dels fangs es troben bacteris que desenvolupen processos fermentatius i produeixen alcohol i àcids grassos com a subproductes del seu metabolisme. Aquests productes són el substrat pel desenvolupament dels bacteris reductors del sulfat. Com a resultat, s'alliberen sulfurs que difonen a la zona superior oxigenada, creant un gradient en el que es desenvolupen bacteris fotosintètics que utilitzen el sofre. Per sobre d'aquesta zona poden desenvolupar-se bacteris porpra que no utilitzen sofre. Cianobacteris i algues creixen a la part superior i alliberen oxigen en aquesta zona. Aquí tenim el Rubén i l'Àlvaro que estan juntant la matèria orgànica amb el fang i obtenim això. Una bola compacta de matèria orgànica. Que això ho anirem pensant de la següent manera fins a aconseguir més o menys un test allà en aquesta ampolla. Ampolla d'obtus. Acabem de premsar la matèria orgànica amb el fang i ara hi afegirem més fang sense haver estat mesclat amb sulfat i també l'altra matèria complementària que és l'aigua de llac. Del llac, igual que el fang. Un cop acabat de barrejar, ara afegirem l'aigua de l'estany fins a omplir tot el bot. Una mica de mi, sisplau. Per finalitzar aquest experiment, taparem el recipient amb paper de fil. Després el deixarem en un lloc on li doni el sol de manera indirecta. I d'aquí a unes setmanes veurem com els seus bacteris s'han anat formant estrats. Com en aquesta columna de Vinogradsky d'aquí. Aquí estem tapant els pots, com ha dit el nostre amic Juan, amb el paper de fil i les gomes. Taparem de la mateixa manera els 4 pots que tenim i així deixarem conservar-ho durant una setmana a veure quina és la seva reacció. Vinga, portant-ho. I ara anem cap a l'últim. I aquí tenim les nostres columnes de Vinogradsky que dintre d'una setmana veurem els resultats. Moltes gràcies per donar-nos l'oportunitat de participar en aquest concurs.